Ei, aquí! Soc en Peyu. En un país normal hauries de poder anar a Barcelona a teatre, des de qualsevol punt de Catalunya, i després hauries de poder tornar a casa. Però amb el sistema actual la cosa està complicada. Bueno, Peyu, espera't ara amb el traspàs de Rodalies. Si us heu d'esperar el traspàs de Rodalies, és més probable que abans traspasseu vosaltres. Això no és Rodalies, això és el màgic món del tren, a Santa Eugènia. I teniu un 2x1 per venir a visitar-lo si veniu a teatre fora de Barcelona! De la mateixa manera que quan veniu a teatre a Barcelona aneu a passar el dia per allà i després en veniu a veure, doncs podreu fer el mateix, però veureu coses molt més ben parides, menjareu molt més bé i tot molt més barat si veniu al Teatre de Call d'Atenes, al costat de Vic. I aparcament gratis, davant del teatre. Amb les entrades de l'il·lusionista tindreu descomptes en restaurants, cases rurals, activitats... Fora de Barcelona! Teniu un forfait familiar tot inclòs al Parc d'Aventura Anigami, per tota la família. Hòstia. 10% de descompte en una ruta amb Segway. Para, que va molt ràpid l'aparato aquest. Hòstia, no he tingut temps de dir-ho tot. 10% de descompte amb ruta amb Segway per la Vall de Sau. 20% de descompte a la visita guiada a les nostres cabres, amb tast... Ja sé que són ovelles, però les ovelles són per la demostració del gos pastor, que també la podreu veure. Endavant, Drop. Ciao! Sembla que no han d'anar tan ràpid, les ovelles. No ho sé fer, no ho sé fer. La primera vegada que vam fer temporada de l'il·lusionista fora de Barcelona, 7.000 persones van venir a teatre i a descobrir la comarca d'Osona. I indirectament vam fotre un cop de mà i vam donar veu a projectes i negocis familiars com aquesta magnífica casa rural d'uns meus veïns de Muntanyola. Mas Postius. Amb les entrades també teniu un 15% de descompte per estades de 2 nits amb esmorzar inclòs. Per cert, és l'última temporada de l'il·lusionista, última oportunitat per poder veure aquest espectacle. Però fas màgia o no fas màgia, Peyu? Hòstia, sou molt pesats, eh? Clar que faig màgia. Digues un número de la baralla de pòquer. 8 de piques. 8 de piques. Quan diguis prou, sortirà el 8 de piques. Prou. Agafa, mira. Què? Ho és o no ho és? 8 de piques.